Soc Sandra Junts, soc professional del sector esportiu. Fa molts anys que estic vinculada al sector de l'esport i estic molt contenta de poder compartir amb vosaltres la meva experiència en relació a l'acreditació de competències professionals. Sempre he pensat que era important tenir un reconeixement de tota l'experiència professional que tenies, no? Llavors, dins del sector de l'esport, hi havia moltes persones que no tenien una titulació oficial que acredités aquesta experiència i quan em vaig assabentar que existia el procediment d'acreditació de competències professionals i que podia participar com a persona avaluadora o assessora, doncs vaig tenir clar que m'agradaria, que em venia de gust, no?, participar d'aquest procés i ajudar també al meu sector. Va ser un procés molt fàcil i ràpid. Al final em va fer falta tenir 4 anys d'experiència professional en el meu àmbit. Vaig haver de fer una formació, era una formació de 25 hores en línia i era sincrònica. Per tant, la veritat és que m'ho podia compaginar bé amb altres feines o amb les meves obligacions diàries i estava 24 hores oberta, per tant vaig poder fer-la tranquil·lament al meu ritme. Les persones que he anat coneixent dins de tot aquest procés també m'han aportat coses a mi, no? Ha estat un procés molt enriquidor a nivell personal i professional i realment m'ha impactat més del que em pensava. Recordo una de les persones que va passar pel procediment que m'explicava que hi havia hagut un canvi de normativa, concretament amb la feina que desenvolupava, i ja no era només que necessités tenir una titulació que acredités la seva experiència professional, sinó que tenia el risc de quedar-se sense feina. Llavors, clar, en aquestes situacions realment t'impacta pensar que formes part de la seva possible continuïtat dins de la seva professió. La persona, quan va passar pel procés i va acreditar i finalment va obtenir la seva titulació, doncs estava molt contenta ja no només per la titulació, sinó per el fet de no haver de perdre la feina, que crec que és un tret molt important. Ser assessora i avaluadora m'ha portat molts beneficis, òbviament els personals i professionals, no?, perquè t'enriqueixes de tot aquest procediment que tu també aprens, però a banda d'això és una feina remunerada, o sigui, és un procés que està remunerat, que a més és compatible amb qualsevol altra feina, i finalment parlaria de l'empoderament, no?, del fet de participar en allò d'empoderar altres persones que aconsegueixin obtenir aquesta titulació, els recursos necessaris per continuar amb la seva vida professional. Doncs el consell que li donaria a qualsevol persona que es plantegi ser assessora i avaluadora és que si té experiència amb la seva feina, si té 4 anys d'experiència, doncs que no s'ho pensi, que és molt enriquidor participar al desenvolupament de la teva pròpia professió, formar part d'aquest projecte, enriquir-la d'alguna manera, ajudar els altres i al final és una tasca que és fàcil, que és fàcil de portar, que és molt compatible amb tot allò que fem i que esdevenim actors importants dins del futur de la nostra pròpia professió.